Welcome everyone to the 2018 summer concert of the orchestra and choir of the PRBB. Thank you very much for coming. Our work is very easy to present because it's musicals. You probably all know them, so there's very little introduction I have to do. And then we can enjoy the orchestra spots, and then we'll play West Side Story for you together. Thank you very much for coming in. We hope you enjoy.
som. Seguim amb la part d'orquestra. Baixarem una mica a l'ambient, ara us explicarem per què. Amb aquesta orquestra, el 13 de maig passat, vam fer una col·laboració, vam rebre un encàrrec per part de l'ICUP en el Festival de Poesia de Barcelona, on volien un espectacle que hi hagués música, dansa i poesia. I llavors, amb la col·laboració de dos poetes, Blanca Llop Vidal i Guim Valls, l'orquestra del PRBB més la RIB Orquestra, que és una orquestra d'art comunitari que també dirigeixo, i amb una associació que es diu Bares en Dansa, vam fer un espectacle de poesia amb ballarins en directe. Clar, no us puc portar els ballarins aquí ni tots els nens perquè és impossible, però sí que intentarem fer un petit tast amb dues peces que podreu escoltar, on a més, molt amablement tenim uns recitadors improvisats d'aquí del PRBB que els agraeixo, que recitaran uns textos que són els que vam fer mentre hi havia aquesta música. Abans d'això, començarem amb una burré. Una burré és una dansa antiga, una dansa barroca, d'un gran compositor barroc que és Händel. A continuació farem aquestes dues peces que us he comentat, que són les dos ginopedis de Satie. Éric Satie, les seves peces més conegudes és una obra per piano, però el Debussy, un gran amic seu, es va quedar meravellat de la seva música i va decidir instrumentar. Per una instrumentació, a més, que la vaig trobar per casualitat, molt semblant al que teniu aquí. És a dir, és una instrumentació per orquestra petita, per tant no l'hem pogut aprofitar. Tindrem aquestes dos ginopedis i després, a continuació, com us ha explicat la Maria abans, el cor i l'orquestra interpretarem el West Side Story. Ja sabeu que al PRBB ens agrada celebrar les dates, les dates o per desgràcia la gent que es mor, però bueno. En qualsevol cas, aquest any és un homenatge als 100 anys del naixement de Bernstein, que s'està celebrant arreu del món. Bernstein no cal conèixer la seva música, però per casualitat hi ha molta gent que no coneix el seu món com a director. Era un grandíssim director d'orquestra. Espectacular. Un dels que a més va promoure tot el moviment de les orquestres amb la tele. Uns programes que us podeu consultar, són públics, programes de la televisió pública americana on explica tota la història de la música d'una manera espectacular. I la seva gran obra, que és West Side. Després us tenim una petita sorpresa final. Gràcies.
suborn. Escoltem les melodies que produeix el buit cranial. No veiem la vida, només forts. No serem del dia fugitius. Som una reserva de virtuts incontrolables, voluntats embotornades, profecies imprecises, que el cafè inhibeixen coses. La llengua, després d'una ràpida graduació, se sap encara arracerada sobre el nostre paladar. La mà sorge la roba en què ja tardem a convertir-nos.
Maria. The most beautiful sound I ever heard. Maria, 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 Maria. All the beautiful sounds of the world in a single word. Maria, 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 Maria.
Bé, tornant al... després d'aquest moment tàctic, tornant a l'espectacle que vam fer al maig, un dels poemes que teníem per recitar, diguem, ens va agradar tant que tenim la sort que tenim un compositor amic i ens va escriure ens el va musicar, és a dir, aquest poema el podeu sentir primer recitat i després musicat. I aquest compositor ha vingut avui també a tocar amb nosaltres, és el Joan Gerard Torreflot, que tenim avui. I agraïm profundament aquesta meravella de cançó que podreu disfrutar ara i amb això us volem desitjar molt bon estiu. Gràcies. Un sol fil. Com un sol fil des del malic veu. En un sol fil, llavi i turmell junt. Per un sol fil, corre la nou, fil. Amb un sol fil, fes-me una trena, va. Com un sol fil, sí amb els pols, tants. En un sol fil, posa-hi la nit, tu. Per un sol fil, vine amb el sol, sec. Amb un sol fil, pensa en l'amor, mat. I en una història, en un desert, i en una pedra, en un replà, i en una corda, en una forca, i en un esquer, i un fil que tira.
Per qui se'n vagi de vacances, ho repetim, Amèrica. 6:50.